Josep Irla. 124è president. 1940-1954. Com els seus predecessors, el 1932 fou diputat a Corts i al Parlament de Catalunya per Esquerra Republicana de Catalunya. Fou el darrer president del Parlament abans de la seva abolició pel general Franco. Mort executat el president Companys el 1940 i trobant-se Irla a l'exili, assumí la presidència de la Generalitat d'acord amb les previsions de la legislació catalana. Formà un govern de personalitats a l'exili. Nomenà conseller primer del govern Josep Tarradellas. I dimití el maig de 1954. Va morir el 1958 a l'exili a França.